El passat dimecres 13 de juny, Premià de Dalt va acollir la Nit de Campions 2018, organitzada per la Federació Catalana de Futbol. Una nit de valors, una nit per homenatjar el sacrifici, l'esforç, les ganes i el talent de tots aquells equips campions de Lliga de Futbol, Futbol Femení i Futbol Sala en tot el Maresme. És un orgull pel nostre poble acollir un esdeveniment d'aquest tipus, donar les gràcies a la Federació Catalana de Futbol per la confiança que té amb nosaltres, el nostre poble. Una nit també per destacar la importància del respecte i la solidaritat en el nostre futbol, i és que des de la federació s'aposta clarament per fer créixer el futbol per a persones amb diversitat funcional i el futbol femení amb la campanya Orgullosa. Això va ser una aposta personal que va tenir el president Andreu Subies, que va pensar que en el moment que el futbol femení es podia desenvolupar molt més. S'han fet moltes campanyes, la federació ha invertit molts diners, en tinc la quantitat, quasi 1 milió d'euros, per revifar tot això. I estem veient la quantitat de nenes que juguen a futbol i el nivell que té. Nosaltres estem molt contents, perquè entenem que avui en dia l'equiparació de gènere és important i teníem que créixer també amb licències. Això és el millor que podíem fer, el futbol femení. El pavelló municipal de Premià de Dalt es va omplir de gom a gom, no s'hi cabia, amb les grades plenes i animant, els equips pujaven d'un en un a recollir el trofeu que els acreditava com a campions. Es feien la fotografia de record i de nou a seure, entre ells els nostres campions. I és que Premià de Dalt no només va ser la seu, també va ser protagonista en l'àmbit esportiu. És una experiència buena porque son niños de una edad bastante difícil, pero que al fin y al cabo hacen esto pues para disfrutar, para competir con los amigos, y creo que esto, el venir aquí es un premio para ellos muy merecido. He tenido el récord de ganarla sin perder ni empatar, o sea, ha sido un bonito reto, y bueno, la verdad que es una ilusión, nos han puesto las cosas fáciles, ha sido un grupo muy majo, muy educado, los padres también, y el club, pues mira, se lo merecía. Una nit especial, sobretot pels nens, però també pels pares, que van poder veure com els seus fills s'ho passaven en gran en una celebració que recordaran sempre. Una nit per l'esport, una nit per la igualtat en l'esport i una nit de campions.